Vinga, bona tarda. A tots i a totes, us agraïm molt des del Departament la vostra presència, a totes les persones que ens acompanyeu en aquesta sala i també les dels amics i amigues que ens segueixen a través d'internet. Però molt especialment voldríem saludar el grup d'amics de la Societat Balear de Matemàtiques, XEX, que ens segueix des del Centre de Professorat del CEP de Palma de Mallorca. Recordeu que en acabar la conferència i també durant aquesta mateixa conferència podeu enviar les vostres preguntes al correu electrònic creamat@xtec.cat. També agraïm als serveis tècnics del Departament d'Educació que facin possible la difusió del senyal a través de la xarxa. Avui és un honor per aquest centre que hem batejat amb el nom de CREAMAT i que té com a missió difondre tots els recursos que hi ha per l'ensenyament i per l'aprenentatge de les matemàtiques, presentar-vos una persona que aconsegueix fer pensar centenars de milers de persones cada matí, entre les quals alguns de nosaltres. I no és per tirar-te encens, però t'ho agraïm. I fer pensar tan sols pel plaer de pensar, pel gust d'assaborir el repte de resoldre un enigma, de resoldre un problema. Això que els mestres i el professorat de matemàtiques procurem fer en cadascuna de les nostres classes, ell ho fa també cada matí a l'Enigmàrius de Catalunya Ràdio i també des de fa temps a través de publicacions diverses. Per això ens el sentim molt proper i també perquè el Màrius ve de les mateixes arrels que nosaltres, ell era professor d'anglès de secundària. Mario Serra va néixer a Barcelona, és escriptor i llicenciat en filologia anglesa. Les seves creacions giren al voltant de la literatura, de la comunicació i del joc. La seva obra literària ha estat guardonada amb els Premis Ciutat de Barcelona, Serra d'Or, Lletra d'Or, Octavi Parissa i FEC per llibres com la novel·la Mon oncle, publicat per l'editorial Proa l'any 96, els relats de la vida normal, publicat també per Proa l'any 98, o l'assaig de ludolingüística Verbàlia, publicat a Empúries l'any 2000. La seva darrera novel·la és Farsa, guardonada amb el Premi Ramon Llull de les Lletres Catalanes 2006, i el seu últim llibre, l'antologia de textos periodístics, Enviar i rebre. El tipus de raonament que ens proposa Màrius Serra té molt a veure amb el raonament lògic tan genuí de les matemàtiques, amb el plaer de pensar per pensar, amb la tenacitat per enfrontar els reptes intel·lectuals, amb assaborir la satisfacció personal d'haver descobert l'entrellat d'un problema. Treballa amb materials com l'enginy, la lògica, la curiositat, que resulten molt propers a la tasca que fem els mestres i el professorat de matemàtiques. Per tant, és un plaer pel Servei d'Innovació i Recerca Educativa que dirigeix l'Oriol Busquets i pel CREAMAT que dirigeix l'Anton Aubanell poder comptar amb la seva col·laboració per fer-nos de guia en un passeig pels territoris fecunds i poc transitats que s'obren entre el món dels nombres i el de les lletres. Fins aquí la presentació que m'han preparat ara pel meu compte. No vull dir que amb això no hi estigui d'acord. Deixeu-me afegir que jo també he d'agrair molt al Màrius Serra, que darrerament li hem demanat des del departament un esforç, al qual ell va accedir voluntàriament i, diguem, amb molt de plaer, per acompanyar-los en una sèrie d'explicacions que hem fet arreu del territori, 15, ara comentàvem, han estat en període d'un mes i mig o dos mesos, per tant ja podeu imaginar la intensitat amb què ens ha dedicat el seu temps, de manera molt generosa, per explicar en què podia consistir i sobretot de quina manera podíem enfocar l'ensenyament de les llengües a l'escola i als instituts, és a dir, per elaborar això que en diem el projecte lingüístic de centre, que no hauria de ser vist com una tasca només del professorat de llengua o de llengües, sinó com una tasca de tot el professorat, perquè creiem que la llengua és important per tots. També ho són les matemàtiques, però la llengua, per bé o per mal, com sabeu, és el vehicle a través del qual el nostre pensament accedeix als continguts i al saber, i per tant doncs, la llengua té en aquest sentit, una posició privilegiada des del punt i des de l'òptica del procés d'aprenentatge. Bé, el Màrius no solament doncs, ens hi ha acompanyat, sinó que a més ha fet passar estones molt divertides doncs, a centenars, jo diria que alguns milers de companys i companyes vostres, els vostres directors i directores, en alguns casos, potser alguns de vosaltres mateix, doncs, que heu pogut assistir a les sessions diguem, amb què ell ens ha acompanyat. Des del departament, doncs, una vegada més, li voldria agrair de manera molt específica aquest esforç i també li voldria agrair de manera molt concret i particular el fet que avui ens acompanyi. Jo he dit altres vegades que el Màrius és, com moltes persones d'aquest país, però en tot cas, en aquest cas, pel que ens interessa, un exemple paradigmàtic del que s'ha d'entendre per innovador. Hi ha una definició d'innovació que diu que és la hibridació de coneixements pertanyents a camps del saber diversos. Jo, com vaig veure que fèiem una xerrada sobre literatura i matemàtiques, dic, doncs ja hi som,
aquest és el nucli, o aquest hauria de ser, diguem, el vector de la innovació. En aquest cas, parlar d'un doncs, camp que aparentment pot semblar que no tingui res a veure, però que ell us descobrirà a través, sobretot, del grup Olipo. Ja veig que tenim aquí el llibre del Raymond que no, per tant, ja podeu imaginar doncs, que és a partir d'aquí doncs, que podreu gaudir-ne. Per sort, les noves tecnologies fan possible que això pugui ser seguit simultàniament per altres persones d'altres llocs del país o de les Illes Balears, i també podrà ser seguit, diguem, posteriorment, perquè la conferència serà penjada, si no m'equivoco, al portal edu3.cat, i per tant ho podrem veure. Ho dic també perquè jo ara me n'he d'anar per altres coses i em sap greu no poder-me quedar, però ja ho recuperaré des de casa aquest vespre. Moltes gràcies, Màrius, i endavant. Molt bé, gràcies. Molt bé, molt bona tarda, doncs, els que sou aquí, això que amb aquest neologisme hem vingut a denominar presencials, que tenim presència, els que ens esteu seguint, ara no sé on mirar, des de ses illes i a tants d'altres, que puguin veure-ho des del web. No m'estendré amb això perquè em sonaria excessivament el senyor Campo Vidal fent una tirallonga d'emissores de televisió que seguirien un cara a cara que tots hem vist i, francament, no era molt adequat. En tot cas, jo sí que he vingut a parlar i una mica ja des del propi títol de zona mixta és un terme del llenguatge esportiu aquest, del periodisme esportiu, no té a veure amb l'ensenyament, allò de l'ensenyament mixta, diguem, de nois i noies, sinó que és la zona mixta en la qual sovint tenen els pobres periodistes esportius dret a accedir per tocar, estar a un pam de la glòria, que diria l'Antoni Bassas, dels esportistes d'èlit, no? És l'únic lloc en el qual conflueixen, hi ha aquella mena d'intersecció entre el món del que explica un relat i el món de qui, com és el cas dels periodistes, ai, dels esportistes, fa els fets d'aquell relat. Jo li he posat aquest títol perquè bàsicament intentaré parlar d'interseccions. Intentaré fer-ho, com ara deia en Badia també, especialment des d'un concepte de la literatura potencial que potser molts de vosaltres desconeixeu i potser d'altres sí que coneixeu, però que podrem explorar i ens permetrà veure aquests territoris en els quals les matemàtiques i la literatura pròpiament dits troben molt més temes en comú que no pas diferències. Això ho farem en aquesta mena de format de, expositiu, en el qual hi haurà d'una manera lineal la meva exposició durant una hora de fets, però després reservarem, perquè figura que això, com un partit de futbol, ha de durar 90 minuts només, no sé si hi ha temps afegit, jo espero que no calgui tampoc, seran 90 minuts, i en els últims 30 podríem, doncs, presto naturalment a respondre qualsevol, diguem, dubte, pregunta, comentari que voleu fer des d'aquí, però també entenc que hi ha la possibilitat que la gent que ens està seguint des de fora d'aquesta sala també els podrà fer a través de correu electrònic i dedicarem el darrer tram, diguem, a respondre'ls o a comentar-los. Jo, abans d'entrar en matèria estricta del que seria la literatura potencial i una mica el que ens arribarà a conjuminar aquests dos territoris aparentment allunyats, com són la llengua i la literatura i els llenguatges matemàtics o la matemàtica, sí que voldria començar interactuant una mica amb vosaltres i posant-vos, no una mica a prova, però sí generant una mica de tensió. Jo d'entrada vull començar escrivint una frase que em servirà per intentar llançar les primeres idees. Aquesta frase, jo acostumo a ser un apòstol de la visió més o menys hedonista del llenguatge, hedonista amb H i amb E, és a dir, reivindico molt el plaer, l'aproximació plaent al llenguatge, que sempre hi ha com molta tensió, no?, amb això del llenguatge, i el boli vermell, la correcció, i l'ortografia, les faltes, i, en fi, el boli vermell també el feu servir els professors de mates, oi?, però, en general, amb la llengua, aquest discurs, aquesta tensió hi és, i, per tant, per parlar del plaer, jo penso que és bo començar a parlar del dolor, també, perquè el Carnaval i la Quaresma són dues cares de la mateixa moneda, i el plaer i el dolor són molt a prop. Jo us he portat aquesta frase per provocar-vos dolor. D'entrada aspiro a provocar-vos un cert mal d'ulls, suposo que per qui
en general, diguem, trobar un hac davant d'un error, doncs, provoca una certa reacció física de rebuig. Després també us voldria provocar una mica de mal d'oïda, La mal d'oïda és això, t'enxava, no? Aquesta frase conté tres errors, aquesta doble S que l'hauríem de, diguem, no pas d'ensordir, sinó de sonoritzar. Però aleshores, i aquí està una mica el quid de la qüestió, jo no estic tan convençut, tot i que, en fi, segur que tindreu moltes idees al respecte, però no estic tan convençut que ara mateix siguem entre tots plegats capaços de detectar quin és el tercer error d'aquesta frase. Aquí hi ha nivell, es nota que sou de ciències, que només n'hi ha dos. És a dir, normalment la gent de lletres se m'aproxima dient conté no s'escriu així, oi? Perquè hi ha com una pressió del verb de comptar els contes, del compte Arnau, etc. No, contenir s'escriu així. El tercer error és semàntic, diguem, no? Clar, això em porta... Evidentment, entrarem en un rull d'aquí 15 segons, però abans això em porta a dir-vos que el llenguatge, com molt bé sabeu tots, i tots en som usuaris, el llenguatge verbal, diguem, té doble cara. És un sistema formal, diguem, perfectament establert, amb unes normes determinades que podríem exemplificar en l'ortografia, que potser és la més objectivable, però després té la perversa virtut de referir-se a la realitat, també. És a dir, parla de si mateix, és un sistema que parla de si mateix i també parla d'allò que anomenem realitat i que també no deixa de ser una suma de relats, no? Llavors, clar, aquí, en el relliscós territori de la semàntica, és on trobem, diguem, l'ambigüitat. Aquí, òbviament, el truc, això en psicologia s'anomena pensament lateral, i és el que, de cara a fabricar enigmes o a treballar, diguem, tot el que vol dir l'enigma és el que es treballa sempre, és fer una certa, diguem, un canvi d'expectativa, no? Els dos primers errors que us provocaven mal d'ulls i mal d'oïda eren ortogràfics, clamorosament ortogràfics. Normalment, la ment poc avesada a resoldre enigmes, no és el vostre cas, evidentment, s'està salta a la vista, tendeix a buscar un tercer error de la mateix tipus, no? Mentre que no cau en aquest fet de dir, no, és que la frase és falsa. Atenció, que què us he de dir? El sistema formal anomenat llenguatge és com la nostra xarxa viària, té punts negres, no? I aquí en trobarem un, perquè, és clar, si realment teniu raó i el tercer error és que no en té tres, llavors... Sí que hi ha tercer error. Doncs clar, si hi ha tercer error, llavors ja no és falsa, és veritable. I llavors, si és veritable, ni torna bé dos, etc. Aquí entraríem en un rull o en un moment de biodramina, que en podríem dir perquè ens acabaríem marejant, no? Òbviament, el món de les paradoxes, dels problemes de llenguatge, són aquí. Bé, aquesta aproximació que per intentar acostar aquests dos territoris que avui posem en confrontació, literatura i matemàtiques, ens podria portar a la mateixa via del pensament lateral a un enigma fet per un dels autors dels quals us parlaré més abastament, Georges Perec, no pas meu, un autor francès. Jo l'he adaptat i ara us el posaré perquè vegeu que el pensament lateral, diguem, provoca unes certes sorpreses. Ja us aviso que és un enigma de nivell P3. Posarem una sèrie de lletres, la U d'Universitat, la D de Dinamarca, la T de Tarragona, la Q de Quaresma, la C de Carnaval, i ara us demano quina lletra vindria aquí al darrere. La S. He sentit molt bé. Això ara comença a fer una mica de ràbia, perquè jo dic que era de P3, hi ha algú que ho ha endevinat, i hi ha molts que encara no. Llavors queden com fora. Però és una S de debò, però perquè no hagi sonat la flauta de casualitat, quina seria la següent? Una altra S. Es confirma. Fa molta ràbia per qui no hagi entrat. Es confirma que ho ha endevinat. No ens deprimíssim. El pensament lateral requereix un cert treball, diguem. Són les inicials dels números naturals en català. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i per tant darrere vindria una B baixa, una N i tot plegat. Jo us he dit que era de P3, no he enganyat a ningú, diguem, ho aprenem a P3, però què hi havia aquí? Doncs bé, la manca de costum que tenim de dir és que les xifres tenen nom. Com deia el poeta Joan Brossa, les paraules són coses, també. Molt bé, les xifres tenen nom. Aquest nom com s'escriu amb lletres? I aquestes lletres, l'alfabet, un sistema, un software tan meravellós com l'alfabet,
probablement amb la roda i el foc, un dels tres grans invents de la humanitat, podríem dir-ne, no? Permet, diguem, un ordre sobirà, l'ordre alfabètic, però permet barrejar-lo amb un ordre aritmètic, diguem, dels números naturals, amb una sèrie tan, diguem, primària com aquesta. És clar, això us puc enganyar una vegada només, no? Perquè si ara que ja hem vist el truc, ja veiem quin és el truc aquest, jo ara us en faig un altre, que ja us aviso per endavant que serà de nivell P4, diguem, jo crec que ara ja serà un clam, diguem, aquí a Mallorca i per tot, no? Perquè jo us puc posar G de Generalitat, F de Ferrocarrils, i no vull ironies amb això, M de Matadepera, A d'Absència, M de Mataró, i us demanaré, i ara, quin vindria? La J, ja és tot un clam, ara fa molta més ràbia pels pocs que encara no ho heu vist, dissimuleu, feu cara de, no, sí, sí, la J, la J. Bé, ara són els mesos de l'any, tornen a ser les inicials, gener, febrer, març, abril, maig, juny, molt bé. Òbviament aquí tornem a buscar una tirallonga d'elements de cultura bàsica àmplia, P4, però no ho sé, no ho tinc clar, potser P3 ja els fan, però en tot cas és l'ordre cronològic ara el que ens ha permès fer aquest desplaçament d'interès, no? Ara bé, aquest determinat tipus de treball a l'hora dels enigmes, fem això del pensament lateral, que us podria dir, clar, si ja us penseu que amb un postgrau de 2 minuts de pensament lateral aquí, i el pensament lateral no té misteri per a vosaltres, aneu molt equivocats, perquè la capacitat de generar, diguem, hi ha un joc que es diu Eleusis, justament que tracta d'això, la capacitat de generar diverses lleis que justifiquin uns ordres i no uns altres, i és tendent a l'infinit. Ara us en posaré un altre que naturalment jo no vaig endevinar mai, vull dir que no, aquí no hem vingut a deprimir-nos, i que veureu que ja no té res a veure amb el criteri de l'anterior. Us poso la A d'adolescent, la E d'esparreguera, la F de flor, la H d'hortència, que és una flor, la I de ioda, i us demano quina ve ara. No ho intenteu. Sé que les ments més preclares entre vosaltres ja han comptat que entre l'A i la E n'hi ha 3, B, C, D, que deixem fora, 3 endavant, 2 enrere, ja esteu, ja heu arribat al final de l'alfabet i heu tornat, no va per aquí, i tampoc no es tracta de posar-nos a prova. Aquí el criteri ja no és, evidentment, les inicials darrere, ja no hi ha una tirallonga cultural darrere, ja és tan aleatori com un criteri tipogràfic, visual. Estem posant, per ordre alfabètic, totes les lletres que en la seva escriptura, en lletres de pal, també estaríem a P5 ara, diguem, exclouen, és a dir, no tenen cap línia corba. Excloem la B, la C, la D, excloem la G, i ens trobem amb les que, en el seu disseny tipogràfic, que és una cosa tan discutible i subjectiva com això, majúscules només tenen línies rectes. Molt bé, faig el càrrec que si ara tinguéssiu tomàquets a mà me'ls llançaria, ho diguem, i és aquest l'àmbit del joc. Bé, aquí al darrere què hi ha? Hi ha una de les definicions més meravelloses de creativitat que hi pot haver, que podria ser una de les conclusions extretes del Tractatus Logico-Filosóficus d'en Wittgenstein, no? És, una de les conclusions que en podem extreure d'allà és, si em doneu una sèrie d'elements vistos a l'atzar, això ha tingut molt de treball, molt de rendiment, fins i tot artístic, no? Vistos a l'atzar, jo puc trobar, sóc capaç de trobar una llei que justifiqui aquell ordre i no qualsevol altra. Sempre n'hi pot haver una, de manera que estem generant sentit. Podem generar sentit sempre, no? A través de l'observació de la realitat, fins i tot no pas des de la construcció, sinó des de l'observació. Esclar, un dia, i aquí trobo que és el millor lloc del món mundial on puc explicar això, un dia em trobava en una biblioteca, vaig fer aquest joc perquè va molt bé per entrar per una via, i va sortir d'entre el grup de la biblioteca del públic, va sortir un profe de matemàtiques. El clàssic profe de matemàtiques que hi havia a la sala, aquí n'és ple, però normalment no, hi va dir, un moment, n'hi puc posar jo un a vostè? Vaig dir, i tant, li prego, i va sortir, va dir, vostè, molt espavilat aquí, fent-nos jugar amb les lletres dels nens, ah, n'hi posaré jo un, ara. Em va posar un que em va deixar garratibat i em va dir, la A, la B, i s'ha acabat. I jo vaig dir, clar, jo després de l'A i la B ja anava a dir, la C, la C, no? Diu, no la sap, s'ha acabat, punt.
Llavors ja m'ho expliqui, sisplau. I m'ho explicava, m'agafava i diu, veu la A? Té una àrea, bé, ell ho devia dir d'una manera més tècnica que no pas jo, té una àrea tancada en forma de triangle, com pot veure, eh? Veu la B? Té dues àrees tancades en forma de dos semicercles. Doncs no hi ha cap lletra que en tingui tres, d'àrees tancades. S'ha acabat! Té tota la roda del món, felicitats, enhorabona, eh? Però això tendeix a l'infinit. Molt bé, anem una mica cap a el territori, diguem, de fusió, d'unió que us volia posar damunt de la taula avui, d'això de la literatura potencial. Per fer-ho, em servirà un exemple d'una pregunta que li van demanar a l'escriptor argentí Jorge Luis Borges i la seva resposta, que era una mica com de preescolar també, però molt suggerent. Li van demanar, una pregunta difícil quan te la fan com a escriptor, és punyetera, no? Quina és la seva màxima aspiració com a escriptor? Clar, algun escriptor ambiciós hauria dit guanyar el Premi Nobel, no? Així, no, en Borges, molt més ambiciós encara, va dir, la meva màxima aspiració com a escriptor és posar juntes paraules que mai abans no ho hagin estat. I això, que és com una resposta també molt infantil, ens pot fer pensar força. En què? En el poder de la combinatòria, òbviament, no? Però aplicada a la creació literària. Això, fins i tot, ens podria suggerir una pràctica concreta, atenent que tenim la sort de viure, bé, la sort o, en tot cas, la circumstància, de viure en l'era digital, no? Que és aquesta era en la qual ha nascut un nou santoral, laic, presidit per Sant Google, que és un sant al qual acudim constantment i tot plegat. Molt bé, aquesta resposta d'en Borges ens permetria fer un joc, una juguesca a Sant Google, que també ens podria costar la bona definició de la creativitat. No? Fins i tot, sí, de la creativitat. Bé, jo ara sóc aquí i sóc damunt d'una taula, bé, o davant d'una taula, marró, no? Posem, o negre, va, posem, fosca. Fosca. Llavors jo vaig a Google i poso entre cometes, que és la manera de fer una recerca en la qual es trobi exactament el que hi ha allà, taula fosca. Entre cometes, en sortiran centenars, si no milers, de webs en les quals aquestes dues paraules han estat juntes. Abans. Moltes. Llavors jo dic, no, ara, esclar, això és molt poc original, no? Perquè si Borges volia posar juntes paraules que mai abans no hagin estat, em posaré esplèndid, no? I llavors potser em poso líric i tot, i dic, ah, vaig a buscar un adjectiu una mica més poètic, no? Fugisser, Fugisser que fuig, vol dir. I les taules tenen potes, però normalment no fugen. De manera que jo teclejo a Google, taula fugissera. Amb aquella esperança d'haver estat la primera persona en el món mundial d'haver-ho escrit. Llavors topo que un poeta, en un mal moment, ha fet un vers amb una taula fugissera, no? De manera que dic, hosti, fins i tot així. Llavors ja, absolutament indignat, escric esternocleidomastoideu, que és aquest múscul d'aquí, que només coneixen els metges, els que fem mots encreuats, però tots en tenim, és aquest. Esternocleidomastoideu fugisser. I aquí ja triomfo abassegadorament, no hi ha ningú que hagi pensat en això, sortosament, perquè clar, si et fuig l'esternocleidomastoideu, has begut oli, no? Molt bé, el joc que podríem practicar no seria aquest, de dir, poso la bestiesa més gran que m'ha passat pel cap o amb un error i així no n'hi ha cap. No, seria un altre molt més interessant, buscar agrupacions de paraules, és a dir, parelles de paraules, que tinguin el mínim nombre de recurrències a la xarxa, entenent la xarxa com una massa crítica prou important, textual, en la llengua que utilitzem, no? Però en qualsevol llengua, en català, hi ha milions de pàgines. I guanya qui troba aquella parella, però només que una parella de paraules que surten juntes una sola vegada. No cap ni dos. En fi, si són dues o tres o quatre, guanya un que en troba un que en surten deu. Evidentment, com menys millor, però l'objectiu és trobar que surt una sola vegada. I això ens acosta a la definició d'originalitat que va fer en Borges, no? Perquè, clar, dir una bestiesa és relativament senzill. Potser demà puc escriure, esternocleidomastoideu fugisser, o puc trobar un poeta que ha tingut un pitjor moment encara, no? Però no té cap valor. En canvi, trobar això és recórrer al lloc comú i bombardejar-lo. I això és el poder de la literatura. Això és l'únic interès de la literatura. Dir les mateixes coses de sempre de maneres diferents. Perquè el lloc comú és, moltes vegades, el periodisme, i el periodisme esportiu en trobaríem exemples risibles, que ara no. Futbol és futbol i coses d'aquestes que ara no venen al cas, que dius, o els polítics, ara estem en campanya, en fi, sense comentaris, no? Quin ús del llenguatge es fa? Com es buida de sentit? Quina recurrència que dius, però què m'està dient? És que, vull dir, si ja no té sentit, no? Molt bé, jo ara sí que entro
I perquè em plau, i a més em penso que és l'auditori més adequat per parlar i per fer proselitisme, per fer una mica d'explicació d'un grup literari que, sorpresa, sorpresa, neix a l'any 60 de la reunió d'un grup de poetes i d'un grup de matemàtics. Ara hi anirem. Abans, el llibre fundacional d'aquest grup literari. Us l'he portat aquí, té la meva edat, i per això el porto molt sovint a conferències, m'agrada. Aquesta és una antigunda molt atrotinat, aquesta és una edició més nova, perquè avui volia que vingués de gala, no?, aquí, perquè el veiéssiu bé, però en tinc un d'atrotinat. Això és un llibre que es diu 100.000 miliards de poemes, 100.000 milions de poemes, 100 bilions en B, diguem, de poemes, és Raymond Queneau, ara us en parlaré, el contextualitzarem i veurem de què anava. No? Aquest és el llibre fundacional del que es va anomenar com a literatura potencial. Aquí dins, podríem fer una juguesca i tot, perquè aquí dins només hi ha 10 poemes, 10 sonets concretament. Un moment per la nostàlgia, recordeu aquelles classes de batxillerat A, B, B, A. A, B, B, això són sonets, allò de dos quartetes, els tercers, això, molt bé. Només n'hi ha 10 aquí dins, però us he de dir que a un ritme de lectura notable, diari, que podríem establir, que ell mateix va calcular, i en el pròleg explica, trigaria un lector normal 210 anys a acabar-se de llegir aquest llibre. 210 anys, llegint-lo cada dia 2 hores, posem per cas. I direu, on és el secret? Quin és l'enigma? Què li passa amb aquest llibre? Bé, doncs, en Raymond Queneau va fer 10 sonets, però seguint les lleis de la rima i de la mètrica, els va fer combinatoris, com es pot veure en aquesta edició de Gallimard que us he portat. Què vol dir això? A veure, vol dir que cada vers de cada sonet lliga segons les lleis de la rima i de la mètrica. El sentit en poesia sabeu que és molt més amenaçant, diguem, però lliga perfectament amb els 13 altres versos dels 9 altres sonets. Fins i tot aquesta edició de Gallimard, que és com de regalar i que es pot trobar per tot i això, té com un caçador de poemes, veus? Porta aquesta meva cosa que tu l'apliques aquí amb els serrells aquests, claca, i vas caçant un poema diferent cada vegada. Això per la xarxa, per internet, es pot trobar, és molt més senzill de llegir-s'ho, però aquest caçador de serrells, diguem, permet, perquè realment aquí dins, per un càlcul que per altres potser seria simple i per mi no, però en tot cas jo me'l crec, aquí dins hi ha 100.000 milions de poemes diferents. Realment diferents. I un ésser en les condicions que ell estableix trigaria 210 anys de vida a acabar-se'l de llegir. De manera que la pregunta que s'imposa, la pregunta del milió d'euros, és per què va ser escrit aquest llibre si no se'l podia acabar de llegir ni el seu autor? És que va ser escrit per ser llegit? No. Naturalment que no. Va ser escrit per fer-nos pensar. En què? En la potència de el llenguatge verbal, de l'instrument de l'escriptura, potència combinatòria, agafant com a unitat el vers, igual com podia haver agafat com a unitat la paraula o la lletra, i com posteriorment, en molts exemples dels que ara veurem, es va donar. Això va fer aquest llibre, que és preciós, i el concepte que hi ha aquí al darrere, que diu, el llenguatge verbal permet generar el pensament de tota la humanitat a través de la combinació de molt pocs elements. Si us pareu a pensar això, aneu a una biblioteca i dius, coi, és que tota aquesta gran bibliografia, tots aquests textos neixen d'allò que vaig aprendre a P3, diguem, remenant cada tradició alfabètica en el seu àmbit. No? Molt bé, en què no genera llavors el que s'anomena l'Oulipo? L'Oulipo ve de Ouvroir, i aquest és l'única cosa escrit, de literatura potencial, Ouvroir d'obrador, com l'obrador d'una pastisseria, taller. La nostra traducció seria el taller, però ve de l'Oulipo. Què és l'Oulipo? Bé, com us deia, l'any 60 s'ajunta un grup de matemàtics capitanejat per François Le Lionnais que, com a grup, tenien el nom de Bourbaki, que era un matemàtic que coneixereu, diguem, era un nom històric, però això ho posarem així, perquè com que jo ho faig servir de pissarra només, es deien Bourbaki. Molt bé. I un grup de poetes, capitanejats per Raymond Queneau, que venien del grup surrealista. De fet, havien estat expulsats del grup surrealista. Perquè André Breton, això sí que ho tenia, diguem, tothom qui no pensava com ell els anava fotent fora, diguem.
André Breton és, diguem, conegut com a ortodox, no? Va expulsar en Salvador Dalí, va expulsar el Miró, va expulsar el Keno, va expulsar tothom, a tot Cristo. Llavors, en Keno va decidir que allò era poc seriós i va començar a criticar aquesta idea del surrealisme que era de la llibertat creativa, d'escriure amb els ulls tancats, que era una idea molt surrealista, la del somni. I van anar a fer una proposta en l'àmbit contrari. Van proposar un seguit de conceptes que ara veurem molt interessants. El primer dels quals, i més important, la contrainte, que durant molts anys vam començar a traduir-ho primer per constrenyiment, però això sonava fatal, semblava que anessis malament de ventre. Després es va dir constricció, que és directa, i ara, diguem, en el món de la teoria literària, tendeixen, en el món de les llengües romàniques, a dir-ne trava, obstacle, diguem, És una regla, sí, però no. Què és una contrainte? En veurem exemples i veureu clarament cap on va. Un exemple que us poso, una novel·la escrita amb contrainte de George Perec, La Disparición. És una novel·la negra de 300 pàgines que va sortir l'any 66. Hi ha un cadàver que desapareix. Té una trama més o menys convencional de novel·la negra. Hi ha això va seguint i tot. I coi, no te n'adones, ni la crítica no es va donar, que el que va desaparèixer realment de la novel·la és la lletra E. En 300 pàgines i escrites en francès no hi ha ni una lletra E. Això és una constricció, això és una trava. És a dir, és una norma, una restricció, també en podríem dir, però no és el cas perquè és fèrtil, prèvia, que s'imposa a l'escriptor. Això en veurem molts altres exemples, que us deixaré apuntats per intentar merament obrir portes. Però els conceptes clau d'aquest maridatge que s'inventen matemàtics i poetes. La contrainte com a concepte clau, una regla, una trava. Una trava que parteix de la idea de dir l'escriptura és una convenció. Però a diferència del que creien els surrealistes, és una convenció que es regeix per moltes lleis. I quan els surrealistes deien allibero el meu pensament i tanco els ulls i escric, l'únic que fan és no ser conscients de les lleis a les quals estan sotmesos. I d'això n'anomenen llibertat, diuen els de l'Oulipo. Ha! De manera que què fa l'Oulipo? Al contrari. Diu, nosaltres, per ser conscients de les regles que imposa, hi ha una estructura alfabètica, ortogràfica, també de percepció narrativa, diguem, què fem? Ens imposem més lleis. No vols caldo? Tres tasses. Com aquells atletes que per entrenar-se corren a la sorra. Perquè després, quan corren en una superfície dura, carai, pum, van volant, no? Què vol dir la contrainte? És que és una manera de fer novel·les. Home, veurem exemples, però no. La gràcia és que no és un isme. És a dir, no és una religió estètica. Com que venen tips del surrealisme, com que n'estan cuits de l'André Breton, el que fan és justament agafar el concepte de dir nosaltres anem a fer com una fira de mostres, com un taller d'estratègies, diguem, per treballar la llengua perquè els escriptors s'ho mirin i diguin, ah, aquesta em serveix per una obra o aquesta no, lliurement. Per tant, no adjectiven, no? Perquè veieu una mica el to, i perquè veieu, diguem, la voluntat clarament antiortodoxa que tenen quan neixen, com que són molt seriosos, perquè hi ha matemàtics que posen les normes, fan un seguit de normes per pertànyer al club, no? Llavors, per pertànyer a la literatura potencial i pot pertànyer a tothom com en qualsevol club que ve cooptat o recomanat per un membre de dins. Però per ser-ne expulsat, només hi ha un sistema. És una mica dolorós, ja us aviso. És mitjançant la dolorosa tècnica del suïcidi ritual, amb la qual cosa t'has de suïcidar deixant una nota dient que només et suïcides perquè no pots suportar més pertànyer al grup de l'Oulipo i, per tant, dimiteixes, no? Com podeu imaginar, és una solució absolutament irònica per fotre-se'n del senyor André Breton i de la seva idea de dir qui no pensi com jo es queda aquí, no? Després, l'estructura de poder, sempre ha sigut un matemàtic i un poeta, hi ha, diguem, diverses tesis sobre qui mana, perquè hi ha un secretari provisionalment definitiu i un secretari definitivament provisional.
i són, diguem, els dos que continuen convocant. Ells han funcionat sempre en reunions mensuals i el seu funcionament, i ara en veurem exemples, no és fer obres literàries, sinó buscar noves traves, noves contraentes. Anem a veure'n algun exemple. La Dispagición és un cas com un cabàs, però en Pérez era perquè va morir relativament jove, francès d'origen jueu. La seva família havia desaparegut en un camp de concentració nazi. Per ell, l'absència, la desaparició, era el gran tema de la seva vida. Què fa ell? Agafa una tradició grega anomenada lipograma, que és un joc. És un joc de dir, ara escriuré un text sense aquesta lletra. L'agafa i en fa una novel·la. I una novel·la en la qual la desaparició n'és l'eix central. No? Posteriorment, n'escriu una altra, molt més breu, que es diu Le Revenant. Le Revenant, ja hi ha una falta d'ortografia a la d'això, però és perquè és un lipograma monovocàlic. Aquí es prohibeix les quatre vocals que no són la E. D'això té 80 pàgines i de dalt a baix totes les paraules només porten la E. Ara us en llegiré no un tros de Le Revenant. La Dispagición està traduïda al castellà, anagrama. Es diu El Secuestro. I ara em direu, cony, si té és el títol ja. Doncs no, és que els traductors que eren de l'Autònoma van fer un estudi de freqüències i, a diferència del francès o del català, en castellà, la lletra que té una màxima freqüència d'aparició és la A, de manera que ells van prohibir-se la A per traduir La Dispagición i van fer El Secuestro. Perquè, diguem, per relaxar-nos una mica, tot i que encara és d'hora, si hi ha algú que té molta gana o tot això, ara ho passarà malament, ja aviso, però perquè veieu quin tipus de productivitat té històricament això del lipograma, és un, diguem, un artefacte retòric i juganer lingüístic que ha tingut una gran tradició, ja ve de la Biblioteca d'Alexandria, els primers casos són a l'època dels Ptolomeus, no? Però Rubén Darío va escriure tot un conte que es deia Amar hasta fracassar, trazada per a la A. I era una història de desamor entre una noia que es deia Anna i un noi que es deia Blas. Però totes, 5 pàgines d'aquell conte, tot és només amb la A. Al cap de 20 anys, un escriptor argentí va decidir traduir-ho. Però ho va traduir no a una altra llengua, no? A la E. Llavors, Amar hasta fracassar es va dir Querer es perecer. I l'Anna es va dir Esther. I el Blas no me'n recordo, però eren bé, també. Molt bé, jo perquè veieu aquest tipus de juguesca, que és també infantil, però que requereix buscar noves solucions, perquè, clar, el flux de l'escriptura topa amb la trava que tu t'has posat, no? Tu vols dir una cosa, però de sobte veus que diu, oh, no, aquí hi ha una A, no puc dir-ho així, has de buscar un sinònim, és a dir, has de buscar un altre camí. I això fomenta absolutament la creativitat i també els meandres, Però jo no, jo us faré una cosa més prosaica, perquè ho vaig escriure fa anys, i és proposar-vos 5 menús monovocàlics. Jo penso que a la vida la poesia és molt important, però la nutrició també. De manera que, perquè veieu quin tipus de productivitat té això, us convido a menjar. Gamba amb cranc a la planxa al cava, bacallà salat, brandada amb calamars a la catalana, patata a la vall d'Aran a la brasa tallada amb salsa, flam al plàtan amb nata, castanyada, garnatxa. Que jo tot això m'ho fotria, diguem, I té 59 as. Amb la E us he de dir que ara em posaré ponentí, una estona ponentí, perquè s'apreciï més, perquè si començo a fer neutres, malament rai. És a dir, que ara us parlaré... Fins ara hem parlat en valencià del nord tota l'estona, ara parlarem una estona en valencià del sud, Del sud. Espetec, entre més de percebes de les terres de l'Ebre, cebetes estendres de les terres del Segre, fetges de llebre, cervellets de vedell, herbetes pebre negre, peretes verdes de vell verd, mel de besc, xerès sec. Per acabar una mica xarel·lo, jo això també m'ho fotria. El de la I ja us aviso que ha estat més complicat de fer, és molt apte per guardar la línia, diguem, però és una mica el rifrisquisicriti, En fi, salutacions als mallorquins, perquè el primer plat és clàssicament mallorquí, diu, frit, pit divis i liri, kibis i kirsch, vins idíl·lics, gin i whisky. I quan dic whisky em refereixo al licor escocès que tots coneixem, però esclar, si dic whisky m'estic saltant la meva pròpia norma, no? Això,
els potencials, que són gent, diguem, com cal, és a dir, irònica i amb capacitat de sentit de l'humor, tenen una norma que es diu clinament, que el nom és el de menys, que és quan ells mateixos s'han imposat una trava, també se la poden saltar, apel·lant a aquesta norma. Ara bé, per demostrar que, diguem, que ho fan, han de trobar una solució per la qual no se la saltarien. I un cop han trobat la solució per la qual no se la saltarien, ja estan, ja se'ls es permeten saltar-se-la. Oi, són rigorosos, atenció. No, no són qualsevol, no són patilla pura, no dic per res. En tot cas, a la O, ja et dic, és un menú molt més per a gent dubitativa, això sí, perquè tot és o això o allò, diu porros o col. Porros vegetals, s'entén, diguem. Ronyons o pops o moll d'os o llom d'os o molls molt bons. Bombons dolços o torrons o coco. Porro dolç, porto o rom. Per acabar la cosa, sempre acabar alt. I finalment el de la U, us he de dir que és el que em va quedar més multiculti, diguem, multicultural, perquè, en fi, són plats exòtics, cuina exòtica. També és apte per abstemis, és l'únic que no vaig trobar cap mena d'alcohol que només portés ús. Però això sí, comença amb un embotit de molt de la terra, Bull! Cuscús turc, xucrut, lluç rus cru, sucs purs. Això sí que t'acaba, diguem, una cosa més saludable, no? Molt bé. Aquest joc, aquest monovocalisme, podria ser una trava, diguem, Les traves no necessàriament són sempre tan còmiques o tan infantils, però això podria ser-ho. Ara bé, quin és el concepte que s'amaga darrere d'aquesta proposta? Un concepte una mica Pavlov, ja veureu. Però la definició d'un dels grans teòrics d'això, que és Jacques Roubaud, un provençal, per cert, juntament amb Martí de Riquer, un dels grans experts en poesia provençal i escriptor francès, d'altra banda, en francès, doncs en Jacques Roubaud, que ara em sembla que és el secretari provisional o permanentment provisional o a l'inrevés, va definir el concepte de creativitat que buscaven dient l'autor és una rata. I tothom va pensar, hosti, quin mal rotllo, no? Diu, bé, agafava com a, diguem, com a analogia als laboratoris d'investigació científica. Diu, l'autor és una rata que construeix el seu propi laberint del qual després haurà de sortir. I el camí de sortida és l'obra literària. I el criteri que permet crear el laberint, és a dir, el disseny d'aquest laberint, és el que la literatura potencial proposa com a trava. Tu, quan et planteges de fer una novel·la, sí que t'autoimposes també alguna cosa. Després de la creació flueix allò que diem de vegades quan no sabem què dir i dissimulem. No, és que els personatges agafen vida pròpia i fan fer coses. És molt relatiu, no? Tu tens un control i no d'una obra literària, però sempre tens unes intencions prèvies. L'Ulipo porta aquest extrem, això ho porta a l'extrem de la trava, de la constricció formal, però no estan tots malalts de psiquiàtric, Diguem, no és una proposta de dir, a partir d'ara la literatura serà això o serà així. No. Això són propostes d'experimentació amb el llenguatge. En el cas de l'Ulipo, en la llengua francesa, és clar, això depèn molt de la llengua en la qual ho treballis, no? Però un dels membres de l'Ulipo, important i conegut, va ser Italo Calvino, l'escriptor italià. Italo Calvino té una obra amplíssima, té novel·les realistes, té novel·les fantàstiques, és a dir, va ser editor, té assajos molt interessants, i té una part, diguem, d'experimentació que en podríem dir que va aquesta mena de rebotiga que li proposen els olipians i n'agafa alguna de les estratègies i prova de fer-ne alguna obra. Jo us en vull recomanar dues només, que són les que serien olipianes, tot i que probablement, literàriament, no són les millors obres de l'Italo Calvino, però sí que tenen aquest interès de veure com una trava pot acabar, diguem, desenvolupant una obra, no? La primera, que és certament coneguda, és Si una nit d'hivern un viatger. És una obra molt experimental, però és experimental perquè se'n pot fer, i de fet en els butlletins de l'Ulipo hi ha l'estructura feta pel propi Italo Calvino, se'n pot fer una anàlisi, diguem, segons la teoria de conjunts, perquè és una novel·la dins d'una novel·la dins d'una novel·la, és a dir, cada capítol obre un nou
una nina russa, podria ser, una nova història, que es conté en l'anterior. Això, la història de la literatura ho té, el contrapunt d'Aldous Huxley va per aquí també. Nabokov havia fet jocs d'aquest, Pàl·lid Foc, no? Pale Fire. Però el cas de Calvino és sistemàtic, fins al punt que ell, després, en un d'aquests butlletins, que no circulen per les llibreries, sinó entre ells només, de l'Ulipo, fa un butlletí amb tota l'estructura d'aquesta novel·la, de Si una nit d'hivern, un viatger. I és una estructura lògica. Un altre, i l'altre que us vull recomanar, és El castell dels destins xifrats, que ve a ser una proposta com de Decameró, com el Decameró, d'històries, però en aquest cas també són en una mena d'hostal, i la novel·la té al marge, va tirant cartes de tarot. És a dir, és una llegidora de fortuna que, per explicar cada història, va llançant les cartes de tarot amb la credibilitat que això ens pugui representar, que, des del meu punt de vista, no sóc creient, ni molt menys en el tarot, diguem, és nul·la, però té una voluntat, diguem, estètica, no? Aquest joc, això són constriccions fetes obra literària, però les constriccions, diguem, més habituals de l'Ulipo són estricte, una mica un joc verbal, no?, per treballar. Molt bé. Un exemple que us vull posar també de la ironia ulipiana. Quan l'Ulipo troba un autor que en el passat ha fet servir aquest tipus d'estratègies que poden tenir una lectura matemàtica, diu que és un plagi. Diu, aquest és un plagista, però a l'avançada. Aquest ens va plagiar fa 8 segles, diguem, Perquè el to sempre és aquest. Ramon Llull és un dels seus plagistes preferits. L'Ars Magna, la Combinatòria... Ramon Llull és un plagista de l'Ulipo, no?, per exemple. I un altre dels bons, i aquí sí que us vull posar un exemple que ens permetrà parlar d'una cosa així una mica últimament, que està molt, ha perdut molta pistonada, és la Càbala, la Càbala hebrea. Kabbalah en hebreu vol dir transmissió, tradició. I en aquesta part del món ens convindria potser estar-hi una mica atents perquè la Càbala va néixer a la Corona d'Aragó. La Càbala va néixer en el segle XII als calls de Girona, de Lleida, també de Saragossa, de la Provença, a partir de la lectura de les Sagrades Escriptures, però buscant un sentit evidentment transcendent a través d'una teoria del llenguatge que és la mateixa que fem servir els que ara fem enigmes a les pàgines de passatemps. No? Jo només us en vull parlar d'un d'aquests procediments cabalístics, però em permet perquè és el que l'Ulipo diu, són uns plagistes a l'avançada. Per explicar-ho, es diu notaricon. El procediment es diu notaricon. Salvador Espriu, molta part de la seva obra es pot entendre gràcies a aquesta mena de coneixements i de tradició bíblica, perquè n'era un gran coneixedor. Però jo us posaré un exemple, diguem, de gran profunditat, perquè és un moment biodramina també ara, perquè ho entengueu ràpidament. És aquest. Rogamos, empujen nuestros ferrocarriles estropeados. Segur que alguna vegada havíeu jugat alguna cosa semblant de nens. Es tracta d'agafar una paraula com si fos les inicials que oculten un missatge amagat. No? Molt bé, això és el notaricon. Això és exactament el que feien els cabalistes. El Sefer Yetzirah, un dels seus llibres d'anàlisi de glossa, es tiren 200 pàgines analitzant la primera paraula de l'Evangeli de Sant Joan, de l'Apocalipsi, diguem, no? Que és Bereshit. Al principi fou el verb. Com sabeu, després el verb es va fer carn i la cosa ja es va animar una mica, no? Però al principi fou el verb. Doncs bé, els cabalistes agafen i com que l'hebreu, a més, no té vocals, és a dir, les vocals són com si fossin accents gràfics, només escriu les consonants, de manera que l'ambigüitat és molt major, no? I es busca la transcendència aquí al darrere. Per què us poso aquest exemple? Doncs bé, per recomanar-vos un dels poemes amorosos de l'antiguitat, millors, també de Boccaccio, que es diu Amorosa Visione. L'Amorosa Visione és un poema llarguíssim, té molts cants. Si agafeu, està estructurat en tercetes, si agafeu la inicial de cada terceta i l'aneu separant, diguem, en un fitxer Word a banda, se us aniran formant lletra a lletra, paraula a paraula, un poema ocult que en Boccaccio va incloure perquè coneixia aquests mètodes de la Càbala, però amb una intenció estètica, diguem, no transcendent. I aquest poema ocult, que va ser descobert 2 segles després
divulgada l'amorosa visió, per algun glossador, glossaire, que ho tractava com si fos Sagrada Escriptura, un d'aquests manipuladors i descobridors, no? Doncs bé, aquest mateix poema, ocult, encara agafant les inicials del primer vers, del tercer, del cinquè, del setè i del novè, es pot llegir aquest bonic nom. La pregunta és òbvia. Com es deia la nòvia de Boccaccio? Què va fer amb la Maria? Doncs li va aplicar un notari, com pobra noia, i ni ho va notar ella, no? Li va fer de renfa, va agafar Maria, és a dir, va partir, com sempre fem quan fabriquem un enigma, de la solució, va agafar Maria i va fer rogamos empujen nuestros ferrocarriles estropeados. I de cada paraula que desplegava, tornava a fer el mateix i cada lletra la feia ser inicial d'una terceta del poema llarg desplegat de l'amorosa visió. Aquest tipus de manipulacions és una trava. I els olipians diuen, aquest senyor era un plagista nostre, fa 800 anys, però això ja ho feia, no? Això és una màquina d'escriure. Des d'un germen neix un text. Hi ha molts d'aquests, diguem, exemples de l'Olipo que són això, que són a partir, també és una de les constriccions que hi ha, no? Jo us volia llegir del François Le Lionnais, d'aquest, diguem, matemàtic, que és, forma part de l'Olipo des dels seus inicis, un text que escriu en el primer llibre que ja recull l'any 73 tots aquests butlletins i diu, l'any 73, s'ha d'entendre el context també, l'èxit remarcable de les actuals síntesis bioquímiques potser permet mantenir l'esperança d'arribar a la fabricació d'éssers vius, però no podem assegurar-ho pas. Ara per ara, sembla que la qüestió està en un punt mort en què és inútil discutir sobre res. L'Olipo, per la seva banda, ha preferit posar-se a treballar sense voler amagar en cap moment que l'elaboració d'estructures literàries artificials sembla infinitament menys complex i difícil que l'elaboració de la vida. Què vol dir això? Que ells parteixen de la idea que intentava transmetre-nos al principi per oposició amb els surrealistes, que qualsevol estructura literària, textual, qualsevol creació cultural humana, ja té unes estructures, ja té unes restriccions, ja té unes traves. El sonet és obvi, és a dir, la mètrica és la trava més òbvia que podem conèixer. Diu, però és que dins de la comèdia, de la tragèdia grega, també hi ha la presentació, el nus, el desenllaç. És a dir, hi ha unes normes, ja hi són. Llavors, ells què fan? Ho aguditzen, evidentment en fan hipèrbola, no pretenen dir, ara escriurem tots novel·les només amb la E, o sense E, diguem, sinó que utilitzen qualsevol d'aquestes possibilitats de laboratori que permet el llenguatge per fer evident la convenció, la convencionalitat de les normes que justifiquen tota la història de la literatura i per intentar combatre una idea que ve del romanticisme, que és la inspiració. La musa, l'artista com a ésser, diguem, espiritual i que, en fi, que il·luminat, no? Que li ve i després no pot tocar ni una paraula. Per l'Olipó i pel grup de matemàtics, l'escriptura és un treball. I, per tant, és revisable i és perfectible i és millorable i té unes regles. I té la capacitat, diguem, de generar sentits de vegades inaprensibles, però des d'aquesta manipulació, des d'aquest treball. Per exemple, el que es dediquen a fer, perquè són bastant gamberros, és una de les traves clàssiques, és la S més 7. Què és la S més 7? Doncs ve de substantiu més el setè substantiu que trobo dins del diccionari que jo trio. És a dir, per exemple, agafen el Pare Nostre i el reescriuen, o agafen l'himne del Barça, podrien agafar, o el Virolai, o els Segadors, o el que fos. La Marxa Real no, perquè no té lletra, perquè la lletra la van posar però no la van voler, o sigui que no n'hi ha. Han d'agafar un text que existeixi i que sigui molt conegut, i llavors agafen cada substantiu i el substitueixen, van al diccionari, el diccionari que ells trien, pot ser el diccionari del vi, el diccionari de l'excursionisme, o el diccionari del sexe, o el diccionari dels estudis, de l'estudi, diccionari generalista, i busquen Pare Nostre, pare. Van a la P de pare i busquen 1, 2, 3, 4, 5, 6 i potser 7, no? I el que fa 7 potser diu pera. I llavors ells posen Pere Nostre. Llavors substitueixen els substantius en tot, no? Aquest tipus de transformacions, de desmitificacions dels textos ja preestablerts, no tenen cap altra voluntat, més enllà, òbviament, de la qüestió lúdica, que determinar
la convenció absoluta que hi ha al darrere de qualsevol obra literària, no? L'obra, a veure, no és que hi hagi, perquè seria erroni, diguem, transmetre això, però si hi ha una obra que dins del segle XX, una obra literària, que dins del segle XX ha portat aquests postulats al territori de l'excel·lència literària, si hi ha una obra que jo us puc recomanar més enllà de, diguem, tots els butlletins, tots els treballs de taller, de portes endins, aquesta obra es diu La vida, instruccions d'ús, La vie, mot d'emploi. És La vida, que la trobareu en català, en castellà i, òbviament, en francès, no? En totes les llengües. En català és a proa i es diu La vida, instruccions d'ús. L'autor és en Pérec, el mateix que escrivia amb la E, diguem. Que aquest Pérec prové d'un jueu sefardita, es deia Pérez, en realitat, eh? Vull dir, prové a través d'això. La vida, instruccions d'ús, és una novel·la de l'any 78, que va guanyar el Premi Medici a França, que és el premi, diguem, a les primeres novel·les, i que va fer esclatar, va fer descobrir a tothom que hi havia gent que feia 20 anys que es trobaven cada mes i manipulaven el llenguatge, matemàtics i poetes, des d'aquest punt de vista, no? La vida, instruccions d'ús. La primera definició que us podria donar és la Rue del Percebe. No sé si teniu aquest referent, és de còmic, el TVO, diguem, la Rue del Percebe. És un tall, no?, d'una casa. Què és La vida, instruccions d'ús? En Pere que agafa, llegeix en un diari americà a les finals dels 60, un gran descobriment matemàtic. Què és? Que gràcies a l'ús dels ordinadors, dos matemàtics, ho tinc documentat, però vaja, no ve el cas i ho podem trobar fàcilment, han aconseguit resoldre un problema, una d'aquelles coses que us agraden tant, diguem, no? Que és els biquadrats llatins d'ordre 10. És a dir, per mi, diguem, ara que veig com va el sudoku, la cosa més semblant a un sudoku. És a dir, una casella de 10 per 10, en la qual a cada fila, a cada casella tenim una lletra i una xifra. Eh? A1, B2, C3. I la condició és que ni cap fila ni cap columna no es repeteixi ni cap xifra ni cap lletra. O sigui, són biquadrat en el sentit que són parelles de dos dins de la casella, eh? I té la condició aquesta, semblant a la del sudoku, de que no hi hagi repetició, és com un joc. Molt bé, això pel que sembla, diguem, havia estat teoritzat i tot plegat, però de que existien, però n'hi havia dos que es resistien, el de grau 6 i el de grau 10, ningú els havia executat, vull dir, no l'havia trobat ningú, diguem, eh? I aquests matemàtics, als anys 70, o finals, ja devia ser, no, mitjan dels anys 70, que és quan ell li ve la idea, descobreix, i ell ho llegeix en un diari, a les pàgines de ciència d'un diari, no? Estats Units, dos paios amb un ordinador, han descobert això, i el veu allà, és una graella, diguem, eh? A2, B3, tal, ni aquí, no es repeteix ni lletra ni xifra. Molt bé, immediatament, què intenta fer? Decideix fer una novel·la d'allò. Decideix que allò serà una trava, una constricció. Però ja de gran magnitud, eh? De destrucció massiva, de construcció massiva, podria ser. Una trava de construcció massiva. I aleshores decideix que el protagonista de la seva novel·la serà un edifici a la Rue de Colombier de París que tindrà 10 plantes i que a cada planta hi haurà 10 veïns. De manera que agafa el biquadrat d'ordre llatí de 10 i el transforma en la Rue del Percebe. I aquesta novel·la, que té 400, 500 pàgines, és un fris, que se sol dir, la crítica cursi diu això, no?, de les novel·les històriques, és un fris del segle XX. Doncs és un fris de tres generacions al París, gairebé durant tot el segle XX, dels que van vivint a cadascun d'aquests apartaments. No? Això és el punt de partida. Llavors, ell no content amb això, la trava, i això després ho publica, anys després es publiquen molts quaderns, s'imposa com a condició que totes les caselles que coincideixi la lletra del biquadrat hi haurà un element de caràcter del personatge que serà coincident. I totes les que coincideixi la xifra hi haurà un element que coincidirà temporalment. Comença a construir això. Després comença a inventar-se tots els personatges que aniran vivint aquí. Després decideix que per fer l'ordre de com ens explicarà la història agafa un amic expert en problemes d'escacs i fa un complicadíssim problema d'escacs, que és el salt del cavall.
que és un problema d'anar saltant per tota la casella sense repetir mai la mateixa casella. I aquest és l'ordre dels capítols de la novel·la. Però tot això, un cop te la llegeixes, no importa gens, la novel·la la gaudeixes molt. És després quan veus quina rebotiga ha tingut que dius, hosti tu, quin merder, no? Bé, i no content encara amb això, continua fent llistes d'elements que han de sortir en funció de la col·locació i de l'ordre en cada capítol. Bé, d'aquí en surt una novel·la deliciosa, una novel·la híbrida, una novel·la inquietant, però fantàstica, vull dir, us la recomano literàriament, sense cap mena d'objecció. I perquè veieu una mica al rerefons, no hi ha un sol protagonista, ja el que la crítica també cursi diu que podria ser una novel·la riu, una novel·la coral, podríem dir coral, com si fos la coral de Sant Jordi, allà cantant dins, doncs tot això, hi ha molts protagonistes, com us podeu imaginar, però un d'ells sí que us en vull parlar, perquè és fascinador. I és exactament allò, la intenció d'en Pérec, no? Que és Bartlebooth. Bartlebooth és un milionari britànic. Això de que sigui multimilionari sempre atreu, vull dir, tu ja tens una certa simpatia per aquell personatge. Però sobretot quan veus quina és la seva decisió vital, no? Com que ha guanyat tants calés que pot fotre el que vulgui, diu, vull dedicar-me al que m'agrada. I el que m'agrada són dues coses. Pintar aquarel·les i els trencaclosques. Llavors, què fa en Bartlebooth? Fa com un projecte de vida que, a partir del moment en què decideix això, viatjarà la resta de la seva vida, diguem, durant anys planificat, 15 dies, als llocs més vells del planeta, i el anem seguint durant la novel·la, fins i tot crec que va a la Costa Brava, també crec recordar, o no, alguna costa coneguda d'aquí també toca, i va 15 dies i amb l'únic objectiu de pintar una marina, diguem, una aquarel·la. És a dir, ell compra el llenç, les pintures... Aquell és l'únic objectiu de la seva vida en 15 dies. Que et fa una enveja, això, molt més que no ser multimilionari. Dius, si els calés és igual, la qüestió és poder tenir aquest objectiu, no? Llavors, què fa? Un cop l'ha pintat, agafa i li envia a un pobre esbirro, el seu secretari, que viu a Rue de Colombier, el nostre edifici, que és protagonista, que ell ha fitxat perquè és el millor fabricant de trencaclosques de la història. Llavors aquest senyor, el Pérec ho descriu minuciosament, agafa, va a buscar correus, li arriba el paquet, la marina que acaba de pintar, sobre aquell paisatge que acaba de viure, llavors la posa en un procediment damunt de suro, l'encola, la fa magnífica, i després comença un procés manual de retallar, com de fer-ne un trencaclosques, de tallar-lo en peces, cadascun d'ells diferents, i llavors ho encapsa, li posa una etiqueta de la data dels dies i ho posa allà en un armari, no? Llavors, el pla de vida d'en Bartlebooth és durant 20 anys fer això i els últims 20 anys de la seva vida, quan ja és gran, passar-se'ls al seu pis reconstruint aquelles marines que va pintar, que és com una metàfora fantàstica, una mica excessiva, no?, de la memòria, que és el que busca la literatura. Allò, vivim, som joves, vivim, i després rememorem. I dius, ui, tinc més passat que futur, dius, malament, no? Doncs bé, però és això, aquest és la seva... Clar, jo no us explicaré el final d'aquesta història, que és una de les moltes que hi ha en aquesta novel·la, però com ja us podeu imaginar, allò que em deien a mi en castellà petit dels salesians, el hombre propone y Dios dispone, eh? Però bé, això és un dels fils que hi ha. Doncs clar, aquesta novel·la acaba sent un trasumpte del propi trencaclosques que el Bartlebooth intenta compondre. Perquè tu vas trobant moltes altres històries, a part de la d'en Bartlebooth. Però allò acaba sent un trencaclosques amb aquestes anades. És una obra mestra de la literatura universal del segle XX i neix d'aquesta zona mixta de la qual avui us parlo, d'aquesta fusió entre matemàtics i literats, amb un talent evident d'un escriptor, però amb una, diguem, un punt de vista clar de la potencialitat. Molt bé. Anem acabant aquesta part, diguem, primera meva, només de donar o d'enviar, i després espero rebre o respondre, si no me les feu molt difícils, amb un parell d'idees finals, no? La primera és això dels enigmes. Bé, jo voldria creure en una idea que el Gianni Rodari a la gramàtica de la fantasia, i que molts lògics també han treballat, que és l'estranyament. No? Un enigma, per construir un enigma, només funciona si hi ha un clic, un estranyament. Ara us en posaré dos exemples. El primer el coneixem tots, és l'enigma de l'esfinx.
el clàssic enigma de l'Esfinx, que Èdip fa davant de la porta del laberint i diu, quin és l'ésser humà? No, ai, perdó, ara ja dic-la. Oh, sort que ja en sabíeu la resposta, perquè quin és l'animal que de jove camina... De bon matí, hi ha moltes formulacions, però pot ser que de bon matí camina amb quatre potes, al migdia amb dues i al vespre amb tres, no? Ah, i és l'ésser humà, és a dir, és l'home. L'home entès com a home i dona, ara no entrarem en qüestions lingüístiques d'això, però és l'ésser humà. I aquí, a mi el que m'interessa de l'estranyament, que a més és un enigma fundacional i és magnífic perquè és posar-te un mirall. I la resposta ets tu, Vull dir que t'ho està demanant, la bèstia, i tu d'això. Però fixeu-vos, jo crec que aquí hi ha l'analogia de això, matí, sobre la qual no cal insistir, matí, tarda i nit, infància, edat madura, diguem, bellesa, no? Aquest és evident, és una analogia evident. Però només amb això seria un enigma molt mediocre. És a dir, no seria un enigma. Seria una analogia, seria una metàfora, seria una comparació, però no hi hauria el clic. On és el clic? El clic és en aquesta sèrie de tres paraules. Això potser ho he fet molt gros jo, però ho veieu bé, no? Tanmateix, si ho faig una mica més petit. Jo crec que la sèrie de tres paraules clau o de tres conceptes és aquí. Bípede, trípode, quadrúpede. Aquí ens trobem, diguem, amb una sèrie que en abstracte, des de la construcció verbal, és un ésser de dues, bípede, potes, de tres, potes, trípode, de quatre, potes, quadrúpede. Aquí tenim una analogia clara, però que no es correspon a la realitat. No es correspon a l'experiència vital. Hi ha animals bípedes, l'ésser humà, hi ha animals quadrúpedes, a la natura. Però no hi ha animals trípodes. Bé, sempre hi ha qui li busca els tres peus al gat, oi? O ja pot haver-hi un gos coix, però no hi és, com a referent natural. Llavors aquí es dona un fet universal en la major part de cultures, i en tot cas en la grega, que és que un ancià s'ajuda d'un bastó agafant-la com una tercera pota. Però és com una. I aquest és el clic, aquest és l'estranyament. Això és el que em fa un bon enigma. Que l'analogia inicial, que era bionívoca, aquí es troba estranya. Us ho posaré amb un exemple contemporani, i amb aquest acabarem, de criptograma, pel qual cal conèixer una mica d'anglès, però en tot cas no és problema. No és de P3, ni de P4, ni de P5, aquest ja és elevat, no? És un criptograma fet també de jugués, un enigma, diguem, fet per jugar, com de matemàtica recreativa, lògica, és així. I llatina C-U-R-2-Y-4-M-E. Que això dius, vale, molt bé, què m'estàs dient? Tu reps una nota, diguem, del teu cap, i et diu això, tu mires i dius, on m'està convocant, no? Diguem, o tinc un amic juganer, però ara em perdré alguna cosa. Molt bé, aquí, immediatament, i potser algú ja hi ha caigut, perquè hi ha un cert costum en la tradició anglòfona de spelling, que en diuen, lletrejar, perquè ells hi ha una gran distància entre l'escriptura i sempre dius, Marius, how do you spell it? M-A-R-I, vull dir, és molt habitual, en el món anglosaxó. Doncs aquí ja diríem, home, la I ja és el pronom de primera persona, diguem, I, ja anem bé. Diu, la C pot, és homòfona, pot sonar el verb sí. Jo veig, també podria ser el mar, però ja dius, Va, anem bastant bé. Llavors ja veig que ja hi ha cares que dius, bé, ja anem avançant. La U, you. Hòstia, això agafa lògica. Ja, ai, sí, you. Jo et veig a tu. Molt bé. Ara començarà la part de l'estranyament. Si només fos això, seria una analogia pura i dura, seria mediocre. Aquí encara hi som. La R, que és el nom de la lletra R, pot ser you are, pot ser tu ets. Però aquí tenim la clau de volta de l'enigma. Dues i gregues. Com es diu la grega en anglès? Why. Què? Why, why? Double why? Two why. Two why. Ah, Hawaii, Bombay, two why. Anem bé. Ara estem dient, ja veiem que why, why no, i ara veiem que no sé què, però diu two why.
Bueno, tu dius, tu de què pots ser homòfon? El número dos, dient tu, en anglès pots dir dos o pots dir què? També, o bé massa, depenent d'on. Perquè dues wives ens porta a un adjectiu que és wise, que és la part saxona d'intelligent, que vol dir intel·ligent, però no és tan conegut per naltros, parlants de llengua llatina, perquè és sinònim d'intel·ligent, però és wise. I llavors sí que hi ha el 4, és for, que passa la preposició, i la M i la E, com que ja ets al cap del camí, ja dius, ja fora, ja és mi, ja està. De manera que t'està apel·lant a tu i diu, ja veig que tu ets massa intel·ligent per mi. Per què? Perquè m'acabes de desxifrar. M'acabes de llegir, m'acabes de descobrir i et parla. Et fa el mateix mirall que l'enigma de l'Esfinx. Això és un bon enigma. Té aquest punt d'estranyament, de relació entre conceptes aparentment discordants. Sempre hi ha d'haver una capacitat d'enfrontar el problema des de vies una mica diferents. Molt bé, i no us vull atabalar més, en tot cas preferiré, si, perquè jo puc tenir una idea del que pot voler dir parlar de literatura i matemàtiques davant de, diguem, d'una audiència versada en matemàtiques, i potser vosaltres teniu interessos, qüestions que us hagi suscitat la meva xerrada o meres preguntes, que no siguin molt difícils, i si són enigmes, ja em permetreu dir-vos que sóc el caçador caçat habitualment, és a dir, que jo que em faig per tot, sempre lingüístics i tot plegat, ja, si no coneixeu el meu to, jo sóc dels clàssics que diu idèntic a Jesucrist, de 6 lletres. Clavat. Clavat. Idèntic és sinònim de clavat. I el referent de Jesucrist dius, pam, cap aquí, no? Diguem. És a dir, aquesta mena de relacions aparentment estranyes, no? Però que fan que, diguem, que la gent s'acosti també als múltiples sentits de la llengua, òbviament no des de la vessant lògica, sinó la il·lògica en aquest cas. Moltes vegades la coincidència, no? En fi, que en lingüística és molt habitual, i acabo per acabar amb un acudit que sempre deixa més bon gust de boca, abans de sotmetre'm a les vostres preguntes, a les vostres qüestions, aquests atzars, com aquest clavat, ara podríem dir, tot plegat, m'han comportat moments de gran joia. Jo tinc molts amics de l'àmbit anglòfon, vaig fer filologia anglesa i de vegades venen a veure gent del món anglosaxó i venen per aquí, i un bon dia, a la mateixa jornada, vam topar amb dues d'aquestes homonímies atzaroses, a més. La primera va ser quan, amb un amic escocès, passejant-lo pel centre d'aquesta bonica ciutat anomenada Barcelona, va veure un d'aquests autobusos de color blau, en fi, saludo els mallorquins i ho explico més, hi ha, al centre de Barcelona hi ha uns autobusos de color blau fantàstics que es diuen Tombus, que vol dir un autobús per anar a fer el tomb. És un autobús turístic, bàsicament, per anar de compres i això. Però resulta que, com que és turístic, es diu, està tot retolat en anglès. És a dir, diu shopping line i coses d'aquest tipus per atreure, en fi, i té unes lampadetes a dins, lampadetes en fa com cosa, però en fi, lamparetes, és igual, uns llumets a dins i tot plegat. I allà shopping line i tot això, i el tio, el meu amic, es va quedar com garratiant mirant-s'ho, i se'n queda mirant i em diu, escolta, que xulos, no, els autobusos per anar al cementiri? I dic, al cementiri? Diu, home, Tom Bus, l'autobús de la tomba. I vaig dir, hosti, a ningú se li hauria acudit. Clar, ho va veure tot en anglès, shopping line, on vas i tot plegat. Vaig dir, hosti, doncs sí, bé. I el mateix dia me l'enduia cap a Granollers i anant per l'antiga, en fi, ja no me'n recordo ja com és la carretera, però en tot cas la carretera de Puigcerdà, diguem, que ha canviat de no. Passem per allà i el tio veig que es queda molt garrativat en un restaurant de cuina catalana, un clàssic que hi ha a la carretera, d'aquests que amb el nom ja paga de com sortiràs d'allà, no? Diguem que es diu Can Fart. Es diu Can Far, que dius, hòstia, aquí et fotran botifarra, i et fotran un quilo de botifarra. I el tio també va quedar com una mica tocat, jo no ho entenia, però per poc anglès que sapiguem tots plegats, can és pots, però és que fot vol dir tirar-se pets. De manera que ell va llegir, restaurant, et pots tirar pets. I devia pensar, coi, igual a la cultura àrab, és costum acabar amb un rot, no? És de bona educació, diuen sempre, eructar. Diu, i aquí, quan acabeu... I vaig pensar, oi, com ens complica la vida, diguem, l'atzar i aquestes meres coincidències que no es deuen a res.
però que existeixen. I que si tenim una bona, uns bons ulls per mirar, diguem, si eduquem la mirada, serem capaços de descobrir-ne per tot. I estic convençut que vosaltres en descobrireu en altres àmbits, on potser, diguem, àmbits numèrics, amb belleses, recurrències i moltes vegades atzars insòlids que per molta gent poden ser potser més obscurs o menys evidents. En tot cas, jo penso que la nostra zona mixta és una zona que hem de transitar. Jo mai no m'he sentit en tan bona sintonia, diguem, moltes vegades literària, com amb gent de ciències, de matemàtiques, però de ciències, d'allò que em podríem dir de ciències, diguem. Penso que això de la tercera cultura, de la qual tant es parla ara, és una evidència, que només cal posar-ho, de cultura només n'hi ha una, digueu-lo com vulgueu, però hi ha gent culta i gent que no ho vol ser. No gent inculta, sinó gent que no ho vol ser, que és diferent, que hi posa molt d'esforç per la seva banda, per allunyar-se de tot allò que el pugui fer pensar, no? Vull dir, això, en fi, és una actitud estoica i heroica, si voleu, però l'hem de combatre, no? I l'hem de combatre junts, l'hem de combatre junts. Penseu que en el meu gremi fins i tot les separacions eren entre el Departament de Llengua i de Literatura, eh? Vam dir, no, el professor de Literatura és aquell ésser romàntic i toca campanes, i el de Llengua és el científic, que l'ortografia i tot això, hòstia, una llengua sense una literatura al darrere no és res, una literatura sense una llengua rigorosament codificada tampoc, era químic el Pompeu Fabra, químic, diguem. En fi, jo penso que posem tanques allà on no n'hi ha d'haver, que només hi ha una cultura i que aquesta cultura és una suma de llenguatges, no? Això sí que és evident, una suma de llenguatges. I el llenguatge verbal és el llenguatge que els acomboia en el sentit que permet explicar-me d'altres, però alhora és molt pervers perquè és viu, es modela, és mutant, és poc rigorós de vegades i això el fa ser molt ric i molt atractiu també, no? Però és Carnaval i Quaresma, tot plegat. En tot cas, moltes gràcies per la vostra atenció i em poso a la vostra disposició si teniu preguntes o el que tingueu desig de dir. No sé, teniu un micro o si algú... Primer els de la sala, no? Diguem, perquè per correu electrònic ja ens els portaran si n'hi ha i... Molt bé. On? Ha de dir on. On? Ara sí. Merci. Preguntes? La primera és la que costa, eh? Sempre sí, tancar el gel... Allò... Com ho veieu? Algun enigma... Numèric, un quadrat màgic. Sisplau. Hola, bona tarda. Bona tarda. A veure, jo ara fent així associacions de coses i tal i qual, el que comentaves tu segurament ja es deu fer, però jo ho associava una mica amb el concurs, per exemple, que fem des de matemàtiques de fotografia matemàtica, no? De captar coses que, des del punt de vista de la mirada matemàtica, no? Vull dir que també penso que seria com una cosa interessant de fer en els instituts, en les escoles, no? com concursos de mirades d'aquestes, de saber trobar, no? Significats d'aquests, de lligar coses i de més, no? Vull dir que m'ha fet gràcia i he pensat, mira, és com dues coses diferents però que van a petar allà mateix, no? De les diferents mirades que tu pots mirar la realitat que t'envolta, no? Sí, ho trobo molt pertinent. És més, diria que estem en una època privilegiada al respecte, atès que els blogs, diguem, un determinat tipus de mitjà de comunicació que podem suscitar sense cap cost ni cap gran complicació, poden generar comunitats en les quals compartir aquest tipus de mirada. I em sembla molt pertinent... també la facilitat que la gent ara veu no sé què i veu allà una espiral, pot fer una foto i penjar-la immediatament, facilitat tecnològica. En el cas verbal, jo, en fi, jo ja fa 6 anys, des del 20 del 02 del 2002 a les 20.02 del vespre, Dia Mundial de la Simetria, vam suscitar un portal dels verbívors que es diu verbalia.com. Des d'allà, nosaltres ho fem en tres llengües, en català, en castellà, en italià, i des d'allà suscitem aquest tipus de mirades i de participació de la gent en l'àmbit lingüístic.
I el que hem detectat, això va començar el 2002, i fem fòrums, no? Per exemple, fem fòrums sobre errors de cultura tradicional. No sé, vas en un lloc i sents una senyora, això em va passar a mi, a l'enterrament del Terenci Moix, una senyora veïna seva, tota emocionada i tot això, diu, oi, mira que va arribar a ser important el Ramon, que fins i tot li han fet un enterrament de corpore in su punto, va dir. Ah, volia dir de corpore in sepulto, no? I la dona, però això, el llatinisme la sobrepassava. I el Terenci estava en su punto, allà dins del tabut, allò ben posat, i era un cachondo, el Terenci havia posat unes músiques que l'havia escrit ell per al seu enterrament, que eren com de carnaval, una cosa molt surrealista. Doncs això va suscitar un fòrum, i nosaltres dèiem, bé, coses d'aquestes, no?, d'etimologies populars. Mon àvia era de Vilanova i la Geltrú i anava a comprar la cooperativa, però ella no. Ella anava a la comprativa. Sempre. Era lògic, no? Anava a comprar. Doncs això, bé, vam fer aquest fòrum, t'asseguro que va ser espectacular, de la de vegades que hi ha hagut més missatges, no? I molts d'aquests missatges eren aplicar la oïda, en aquest cas, no la mirada, sinó la oïda, a un error que és un error culturalment important, perquè és de cultura popular, no? Ara, cada cop més, ens trobem molts fòrums de rètols, no?, de rètols amb faltes d'ortografia, és evident, i absolutament al·lucinants moltes vegades, però rètols amb, en fi, de vegades amb problemes de concepte, no? Se venden cames de matrimoni o de hierro? Diu, bé, de ferro què? El matrimoni o els llits, no? Perquè això passa en botigues, llavors hi ha un que ja educant la mirada busca això, ho pensa. Jo penso que això, a part de ser divertit, diguem, és sumament productiu perquè permet això, educar la mirada no per fora de les vies ortodoxes. I això jo crec, vaja, almenys nosaltres en el món de la ludolingüística, que existeix com a tal, sempre s'ha emmirallat en el món de la matemàtica recreativa. És a dir, la columna del... ajudeu-me, ara no me'n recordaré, bueno, del Martin Gardner, la columna del Martin Gardner, no? A Science, que, posteriorment, diguem, el seu hereu Douglas Hofstadter, no?, que també ha fet grans llibres sobre teoria de la traducció. Aquest tipus, diguem, de relació que té el fet de fer un problema, i una... però també té de mirar amb una mirada intel·lectualment educada en uns sistemes formals i unes abstraccions, la realitat, i fer una relació, em penso que és una clau educativa. Diguem, l'aula és importantíssima, però el pati és fonamental. I la vida és el pati, eh? El pati més enllà, diguem. I hem de fer aquest pas des de l'òptica de la llengua i de la llengua catalana, que sempre hi ha tant de patiment, encara més. Vull dir, és un ésser viu, diguem, mutant, canviant, no? Canviant, fixeu-vos. Un exemple, que el poso sempre, però és que el trobo al·lucinant. Vull dir, fa 10 anys, 10, només 10, fa 4 dies, tu imagina't un context en el qual una amiga teva ha tingut una criatura, no? I, ai, tots contents, i et trobes un amic pel carrer i vaig anar a veure-la ahir, li vam portar un regal. Ah, sí, que li he regalat a la nena, un mòbil. Què hauries pensat? Una d'aquelles coses que es posa als bressols, tiruriruri, que sona la cançó de bressol de Brahms, sempre per anar-los educant, ja de petits. Brahms a mà intercalada, sin sac i els posa el nen, els brems. Doncs allò. Avui, 10 anys després, el mateix context, la mateixa situació, tota la papeta ha tingut una criatura, ens hem trobat que li ha regalat un mòbil, un telèfon tan petit, és que ja neixen enxufats, no? Et diran. És la mateixa paraula, és la mateixa llengua, és el mateix context, som els mateixos. Què ha passat? 10 anys, noia, 10 anys. La vida, que és indeturable, no? De manera que jo penso que, des de l'òptica de la llengua encara més, però en general l'educació requereix estar, posar-se les piles en la seva relació amb la realitat exterior, no? Hi ha més preguntes? Jaume. Jo vaig sentir parlar per primera vegada del grup Olipo, sí, fa uns 3 mesos, però a través de les matemàtiques, no a través de... De Bourbaki. De Bourbaki, sí. Aquest llibre que vaig comprar a Portugal, està en portuguès, i, i aleshores parla d'aquest grup, i en concret diu que el senyor aquest que has dit, el Raymond Queneau... El Raymond Queneau, sí, el poeta. No, o François Le Lyonnais. No el Queneau. El Queneau. Doncs
va escriure un llibre titulat Els fonaments de la geometria, segons, no, de la literatura. Segons David Hilbert. No? Sí. Aleshores canvia els termes punt, recte i pla per frase i paràgraf. No? Aleshores, jo això em va sorprendre molt perquè, esclar, estableix uns axiomes, també, i coses molt sorprenents, com diu... tradueixo perquè això de parlar un idioma que no és el teu, sí. Malament, doncs hi ha gent que ho ha posat la llista molt alt, no? O sigui, no vull fer el mateix. Diu, existeix una frase que comprèn dos paraules donades, no? Diu, bueno, això és evident. Després diu, el segon axioma diu, només hi ha una frase comprenent dos paraules donades. Diu, això, carai, ja és sorprenent, no? Sí. Clar, després segueix amb coses semblants, diu, tot paràgraf comprèn almenys una frase. Després diu, només hi ha un paràgraf comprenent tres paraules que pertanyen a una mateixa frase, no? Clar, jo t'agraeixo aquesta conferència que has donat, perquè entenc que això són restriccions. Això és una trava, eh? Són traves, no? De fet, el funcionament de l'Olipo és... hi ha uns butlletins que van ser publicats a posteriori, però que eren només de circulació restringida per ells, diguem, on publicaven les traves, que era una mica com dir, jo porto al grup això. Per exemple, va, fem això, sí, del, sí, David Hilbert, que té gràcia. Per què? Perquè hi ha un determinat tipus indefinible que s'anomena, en literatura, que és estil. Per exemple, en anglès no és de mal estil repetir la mateixa paraula dins del mateix paràgraf 10 vegades. Si tu estàs parlant de a table, dius table i table i table. En les llengües romàniques ja estem buscant sinònims. La segona vegada, jo mateix, jo faig articles en català, en castellà, escrivint en català o en castellà, la segona vegada que repeteixo taula ja estic buscant la manera de no dir-ho. I això per què? Perquè és estil, i això és molt inaprensible. No? Llavors què fa aquí? En què no? Agafa una cosa tan clara, en fi, tan contrastada com la teoria aquesta del punt, de la recta, del pla, sí, el transforma en el mot, la frase, el paràgraf. No? Què passa? Que el que en surt després de cada axioma, ell fa un comentari, fa una glossa. Sí. I això ja és, això sí que és surrealisme pur, diguem, no? Perquè, clar, com molt bé has llegit, algun d'ells diu, hòstia, què vol dir que no hi ha dues frases que tinguin el mateix paràgraf? No és consistent, però ell en extreu un comentari. Això és una obra literària? No, insisteixo, això no és una obra literària, això és un experiment. Ens hem de posar en el concepte de... El químic, per dir alguna cosa, que està experimentant i va provant i de sobte surt alguna cosa i surt una obra tan meravellosa com La vida, instruccions d'ús, del Pérec. Però no necessàriament, a diferència dels surrealistes, que marcaven això és surrealista i això no. Saps què vull dir? O això és bona literatura o això no. Ja tots els ismes, a principis del segle XX, eren una constant dictadura estètica. Que una matava l'anterior, normalment, clar, com el fill mata el pare, diguem, vull dir, com, saps? El que segueix, doncs, es carrega l'anterior. Aquests no, aquests han perviscut, porten més de 45 anys i encara existeixen. De fet, jo en soc membre, però no de l'Olipo, jo soc membre de l'Oplepo. Soc l'únic, diguem, l'Oplepo és en italià, és Opificio de Literatura Potencial, és que el meu francès és molt precari. I llavors em van voler i soc l'únic autor estranger que tenen els italians de l'Oplepo. El que passa és que són molt mimètics dels francesos i ens reunim molt menys i diguem que la cosa és molt menor. Però encara avui encara ho anem fent. I jo n'he fet de traves, diguem. He fet, per exemple, traduir musicalment un fragment d'òpera de Puccini agafant cada... si és un la, posant la síl·laba la, diguem, i si és una blanca, fent que hi hagi 12 síl·labes darrere, o en funció de la longitud de la nota, no? Del text fins a la següent, que era un re, i llavors buscar una paraula que aquella síl·laba sigui re. L'altre sí, això no ho repetiré, em va portar de cap durant 3 mesos, i vaig pensar, hòstia, això de les traves és duríssim, cosa potencial, em diverteix molt, però no m'estranya que acabin bojos, diguem. És a dir, és un tipus d'experimentació, no? No us ho heu d'aprendre com una obra...
com un autor que fa la seva obra i te la mostra com a lector, no és el cas. No? Però és molt interessant. És evident que feia una obra seguint aquests axiomes, doncs, matemàtics, doncs seria... Arriba un moment que no es pot escriure gran cosa, no? O sigui, però, sembla molt. Però t'asseguro que les 300 pàgines de la Dispagició no es poden llegir, eh? I no hi ha cap P. Sí, sí. I les de la Hepburn són 80 només en vers, com aquests menús que us he llegit, així joiosos, i a sobre el Pèric va dir són les dues úniques obres de la literatura universal escrites en francès que no tenen cap paraula en comú. Què dius? No és banal, tampoc, a veure... Vull dir, és que ni una preposició! Dic, cony, saps? No sé si han arribat correus electrònics. No, ara ho m'ha de preguntar, però ara no n'hem rebut, si a dos quarts no en rebem cap. Bé, després d'aquesta intersecció d'aigua, no n'hem rebut, no encara. Mallorquins i mallorquines, salutacions, també. Hi ha alguna pregunta més? Doncs, bueno, sembla que ho podríem deixar aquí, si us sembla. Molt bonic, moltes gràcies, Màrius. Ha estat una gran conferència. Molt agraïts en nom de tots. Gràcies. Gràcies.